Jasmine. I Jambo. Si do re mi fa sol la fa. La cançó de camí. És un salt d'aigua espectacular. L'aigua és fresquíssima. Cristoïna, vos encantarà. És gaire lluny? No gaire. Hem de creuar el desert? Espero que hagis agafat un mapa. No n'he de menester. Anava sempre quan era nin. Quant de temps fa d'això? Uns 300 anys. Jambo, crec que és millor que agafis el mapa. Bé, si me'n record perfectament. Si mos afanyem, tenim temps de fer un capfico i tornar abans que es faci fosc. Som-hi! Segur que saps per on hem d'anar? I tant! El vent és el meu guió. Jo no sento res. Per aquí, seguiu-me. Falta gaire? No. És per allà. Vinga, mos hem d'afanyar, que se'ns farà fosc. Un dia no. Sense llum al desert segur que ens perdrem. I de nit fa un fred que pela. Però falta gaire o no? Falta manco que el darrer pic que m'ho has demanat. I ara? Prou! És que m'avorreixo. El paisatge sempre és el mateix. Sorra, palmeres, sorra, palmeres, sorra, palmeres, sorra. No me distreguis, Jasmine, que m'he de concentrar. Veig, veig. Meu, meu. Una cosa de color verd que dirigeix un concert. Jambo! Què? Veig, veig. Meu, meu. Una cosa de color verd que dirigeix un concert. No estic per jocs, ara. Que ens hem perdut. No. Molt bé. Aquell cactus que és tan alt sembla un director gegant. Vinga, anem. No perdem temps. Per on? Cap allà. D'acord. Veig, veig. Meu, meu. Una cosa fent zoom, zoom. Vol allà on hi ha perfum. Una abella molt cofoia sobre flors que semblen joies. Mira, Jambo, una flor del desert. Passau, passau, que és per aquí. Veig, veig. Meu, meu. Una cosa semblant al duduà. Molt dura, la veus i dius fuà. Bravo! Ets boníssim jugant a veig-veig, Duduà. Així no me puc concentrar. Veig-veig. Meu, meu. No és un mamut ni és un centaure. I això que estic a punt de caure. Meu. Un cap de dinosaure! Jambo. Què? Que el sol s'està dormint i encara no m'ha arribat el salt d'aigua. Ja ho veig, Jasmine. I doncs? Està bé. Oh, reconec, ens hem perdut. Ho sabia. Ho veus? Ja t'ho he dit que agafessis el mapa. I jo t'he dit que no em distreguessis. I ara què fem? Ara l'important no és arribar en el salt d'aigua, sinó trobar el camí de tornada abans que es faci fosc. Jambo, ho sento. Tens raó. Potser sí que podria haver ajudat una mica, en comptes de cantar tot el que anava veient.
clar, has fet una songline. He fet una què? Una cançó de camí a Austràlia. Els aborígens fan cançons per guiar-se per desert. Canten les coses que troben pel camí i així recorden per on han d'anar. O sigui que si seguim les coses que he cantat el veig-veig, però al revés, trobarem el camí per tornar a casa. Just a la tuba. Tornem a casa i te promet que demà anirem en el salt d'aigua. I aquest pic amb un mapa, que és l'últim que hem vist. El dinosaure! I després, la roca que sembla el duduà. I després, la flor única del desert. Idò, som-hi! Els camins són més interessants quan no frissem per arribar i te pot fixar amb el que t'envolta. Un paisatge que anirà canviant i que pots anar explicant en ses cançons que guardaràs dins sa memòria. Per tornar allà on vols tornar i a llocs secrets on algun dia vas perdre. Per guiar-te fins allà on altres han fet sa seva descoberta. Les cançons de guia són com mapes que en sa música recordes. Fets mida per recórrer indrets sense camins que altres no troben. Per tornar allà on vols tornar i llocs secrets on algun dia vas perdre. Per guiar-te fins allà on altres han fet sa seva descoberta. La cançó de camí que hem fet, Jambo. Jasmine, saps una cosa? Què? Ets la millor. Sí.